Peixos. El soroll era estrany, inquietant. Vaig acostar-me al lloc prop del riu d'on provenia aquell clapoteig metàl·lic, com un crit esmorteït que demanava desesperadament auxili. En un toll d'un dit de fondo a penes, uns quants peixos lluitaven desesperadament per mantenir el cap dins aquella aigua fangosa i escassa on havien quedat aïllats, encerclats per la sequera. Com aquells peixos moribunds, jo enfonse ara el cap en aigües fangoses de memòria i respire a fons, àvidament, les darreres glopades d'oxigen de la vida, com els peixos atrapats en aquell toll.